El regidor d'Obres, Héctor Llorens, i la regidora d'Educació, Rosa Jiménez, han visitat esta setmana el menjador del Col·legi Mas de Tous. Les obres d'ampliació ja s'han acabat i des d'este dilluns ha començat a funcionar este nou equipament del col·legi. Amb aquestes obres s'ha aconseguit duplicar la capacitat de places del menjador, que ara plega a cobrir la totalitat de la demanda que té l'escola. La regidora d'Educació ha manifestat la seva satisfacció en què es posa en marxa este menjador. Realment n'hi havia una mancança de places, s'havia quedat xicotet, abans les construccions de centres se feien perquè la realitat era una altra, no necessitaven tant d'este servici. Què passa? Que al entrar tant les dues parts de la família, pare i mare, en el mercat laboral, se va crear una necessitat. En aquesta necessitat se va notar que se va quedar xicotet, perquè n'hi havia més demanda que oferta. Ampliar el menjador del Mas de Tous ha estat una necessitat als darrers anys. Poc després d'inaugurar-se el centre, les 200 places que tenia eren insuficients per a una demanda que creixia. Els xiquets havien de traslladar-se al costat del centre a este menjador prefabricat per tindre servici. Este estiu l'Ajuntament decidia prendre el projecte i iniciar l'ampliació. Es passava de donar servici a 200 xiquets a 400 en un menjador definitiu a l'interior del centre. És un projecte que anem darrere d'ell des de fa molts anys. Per fi l'Ajuntament va decidir agarrar-lo ell per a tindre-lo este curs i avui és una realitat. Avui per fi els xiquets estaran en el menjador nou. I junt a aquesta ampliació de taules i cadires també s'amplien els accessos al menjador. Abans només hi havia una porta i ara en tindrà 3. A més, millorar la zona de treball a la cuina. L'Ajuntament ha primat les millores que oferia l'empresa constructora en estos equipaments. Noves neveres, fregidores, foc i material de treball per facilitar la faena ara que el centre tindrà més xiquets que atendre. Una de les avantatges bones que té, que podem treure, era les millores en la cuina. Sobretot en l'hora dels aparells, hi ha aparells que s'han duplicat, com per exemple és el rentaplats, antes n'hi havia un de 200, ara està el de 200 més el de 400. La marmita, antes n'hi havia una, ara n'hi ha 2, que hem aprofitat les millores per destinar-les a aparells que puguen funcionar més fàcil del que funcionaven. Un menjador on esta setmana hem començat a veure els focs en marxa de cara a preparar el dinar per als alumnes del centre.